Eufòria des del primer moment. Un públic entregat va rebre ahir al vespre amb aquest entusiasme Lluís Gavaldà, Joan Reig i Felip Càceres, acompanyats de Joan Pau Chaves i David Muñoz. L'ocasió s'ho mereixia. En 25 anys de vida dels Pets, era la primera vegada que els músics de Constantí trepitjaven l'escenari del Palau de la Música Catalana i ho feien satisfets i un pèl nerviosos, tal com reconeixien minuts abans del concert. T'enganyaria si et digués que no estem un palet nerviosos. Ja tenim una oportunitat, ja que no, en aquests 25 anys no hi hem passat, doncs de passar en un dels temples musicals d'aquest país, no? Potser més de música sinfònica i clàssica, però vaja, també de música popular, com deia abans, hi ha passat grans artistes. I faltàvem naltros i ja ens han tret l'espineta del damunt. La vida és bonica va donar el tret de sortida a un recital complet, emmarcat en la gira Els Pets fan teatre i el cicle Banda d'autors. La banda de Constantí va repassar a través d'una vintena de temes la música inclosa principalment a Fràgil i els darrers quatre discos, demostrant així l'estil de pop d'autor que defensen darrerament davant una sala plena de gom a gom d'un públic heterogeni de totes les edats. L'absència dels grans clàssics que els van fer més populars durant la dècada dels 90 no va fer però que els seus seguidors no gaudissin del sol, la llum i l'ambient del Palau. Pobre sota!